Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Cançons d'avui i de sempre amb el grup La Tardor, com a tants i tants membres de la Tuna, que ho varen ser en el seu dia, es va envoltar la màgia i l'atractiu de la música de Centre i Sud-amèrica. En el seu gust per ella, i fent ús exclusivament d'instruments de pols i pua, han interpretat i han versionat baix l'exquisita i docta direcció del mestre Antonio Cuenca Castelló cançons tan conegudes com Guantanamera, Moliendo Café, Lamento Borincano o inolvidables boleros como El reloj, Perfidia, Solamente una vez y La media vuelta. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Han vist imatges de tots els membres components de grup La Tardor, un grup musical molt, molt específic que està treballant. Es va crear allà per l'any 1995. Volem saber més, són d'ací de la nostra terreta, així és que ens agrada obrir la finestra, no?, a gent que està ací i fa coses tan meravelloses com aquestes versions d'aquestes peces musicals tan, tan conegudes. Anem a parlar amb ells. Representen els 23 membres del grup La Tardor. Sí, 23. Hi ha bon rotllo entre tots ells, hi ha un bon ambient, es consideren una família, anem a descobrir-ho. I ho fem de la mà de Manuel Llevanas. Manuel, molt bona vesprada, bones tardes. Buenas tardes. Gràcies per acompanyar-nos. També Toni Peiró. Toni, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Ara explicarem això de l'àlies de Bon Dia, sense que ve de família. Sense dubtes. També membre del grup La Tardor, Fran Pérez. Fran, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, 23 membres, representeu, n'hi ha 20 companys més. Grup La Tardor, com des de 1995, qui està des del principi? Crec que tu, Frank, però la primera pregunta va per a tu. Com sorgís allà per l'any 1995 el grup La Tardor? Realment sorgís de lo que has dit antes, d'una tuna que des de l'any 81 ja rondava pràcticament a totes les xicones de Xeraco en les festes, cada festes teníem rondalles, i ens vam unir a una tuna de Xeresa també, que existia en Xeresa, després de diversos anys de veure-nos i de saber que, en fi, que n'hi havia dos tunes, una en Xeraco i l'altra en Xeresa. Per fi, en el 95, vam decidir formar un grup, i bueno, aquest grup no anàvem a dir-li tuna perquè ja érem ja majorets, ja havíem acabat d'estudiar tots, i entonces es va fer el grup La Tardor. I arrel d'ahir, pues, vam estar ja traient cançons noves, un altre estil de música, més, diguem, més tranquil·let, no tan festiu com és la tuna en general, i sobre l'estil de les cançons i de la música ens parlarà Toni, que és més docte en aquest tema. Així és. Bueno, Toni, jo he dit, bueno, hem de nomenar, no?, recordar este nom, el tinc que ha anotat, el mestre, el vostre director, Antonio Cuenca, que esteu en bones mans, no? També, no cap ningú dubte. És a dir, La Tardor avui existeix gràcies a ell, i tots els arreglos que ha fet, per supost, totes les cançons que ha modificat per a adaptar-les al grup,
i sense dubtes, avui Toni és l'icono fonamental d'aquest grup, sense dubtes. Mm. I el rotllo en la tardor és boníssim. El rotllo, això deia, jo dic, entre nosaltres no ho dubte, és boníssim. Perquè mirant un poc abans d'iniciar aquesta entrevista, el bon rotllo que hi havia entre vosaltres, jo dic que això es farà extensiu total a la resta de tots els membres. 23 membres. 23. I els anys que portem, la prova evident són els anys que portem. El roce té el carinyo, diuen. Sí. No, sí. No, és que... Un més que altres. Així no és. 23 membres actualment. Bueno, tu, jo crec que tu eres, de les, Manuel, de les últimes incorporacions, va ser el 2017? Sí. 17, sí. 2017, o sea que sí. Hace unos 6 añitos te incorporaste, sí, más o menos. 6, 7, sí. ¿Tú de dónde venías? ¿Cómo llegaste al Grupo La Tardor? La historia es un poco larga. Yo soy de Jaén, me he tirado 43 años en Suiza. Ajá. Y cuando he vuelto, pues me apunté a aprender un poquito de guitarra, bueno, aprender no, para seguir algo, lo que sabía algo de guitarra. Me encontré con uno del Grupo de La Tardor, Emilio, y me los presentó y desde entonces, pues... Me enamoré del grupo. Ahí estás con ellos. Ahí estoy con ellos, sí. Música de Centro y Sudamérica. ¿Es el vostre repertorio? ¿Vos identifica ese repertorio? Totalmente. Es decir, el grupo, como decía Frank, las comienza en canciones de tuna y a partir de ahí estas canciones van modificándose y anamos cap a Sudamérica, ¿no? Entrem en el bolero, en la cueca, toquem part de música també argentina, tenim un argentí en el grup, un amic, Dante, que és boníssim i que ha portat també una part de cantem cançons de tot tipus i últimament estem anant molt cap a la vessant cubana, és a dir, estem intentant recuperar un poc, ha entrat dins del grup un flauta boníssim de l'Álvaro, que és conegut ja perquè té trajectòria musical. Uh-huh. I ell i un nou percussionista que ha entrat, xaval jove, que també toca molt bé la percussió, Richard, hem anat estem versionant ara cançons del tipus cubà. Mm. I bueno, des del bolero més tranquil, hasta el joropo i companyia, música venezolana, música argentina, música cubana, colombiana, tot aquest tipus de música que ha fet que tinguem, diguem-ne, un segment de gent específic, no? És a dir, sí. Toquem per la gent de la tardor, val? És a dir, toquem per la gent ja un poc... Però bueno, de totes maneres, primera, tinc així un poc el vostre llibret en les fotos dels companys del grup La Tardor, dels membres, no?, del component. Sí. Crida l'atenció allò de les diferents edats que hi ha membres més joves, d'altres no tan joves, i a més, primera eixa, no? I després estem parlant de cançons, de peces musicals, que jo crec que van més allà de generacions. Reloj, el Guantanamera, jo crec que això no entén d'edats, no. Aquest tipus de cançons. I no? Menys quan actuem. És a dir, nosaltres som un grup de gent, com bé hem dit abans, que estem molt bé entre nosaltres, però jo crec que això reflexa sobretot dalt de l'escenari. És a dir, quan estem dalt de l'escenari transmitim una alegria que està un poc fora de... I qualsevol cançó que interpretem, home, a no ser que sigui un bolero molt lento i companyia tal, però generalment les cançons que solem interpretar, el que transmet a la gent és alegria, bàsicament. Mm. I nosaltres ens divertim, no t'ho puguis imaginar, sí, dalt de l'escenari. És a dir, un passe pipa. Clar, això és fonamental. En el partit per la diversió, no? I es transmet. Pretender también de que, o sea, la gente que nos está viendo que participe también con nosotros, con las canciones que se saben. Bueno, manera de posar-se en contacte amb vosaltres, jo no sé si pots dir-nos, Frank, sí, manera de contactar amb vosaltres. Està el meu telèfon, tenim Facebook, tenim pàgina de Facebook. Pàgina de Facebook, vos busquem com a Grup La Tardor. Grup La Tardor, en el Google, i apareixem immediatament. I a més apareixen un munt d'actuacions i un munt de coses que hem fet i que estan ahí en la red i que les poden veure. I bàsicament sí que volem orientar, i està orientat el grup, actuacions per majors, per lo tant, i en escenaris i en puestos de prou cabuda, clar, en el sentit que tenen que ser o ajuntaments o associacions importants les que tinguin la capacitat de crear aquesta infraestructura, aquest escenari. Perquè
És moltíssima gent mos ha cridat, che, no mos faria una serenateta pa tal, pa una xiqueta que es casa, o unes persones que volen fer-li serenata a una nòvia, o això. No, perquè això... Mira, en ta casa no cabem. 22 persones. I damunt donar-nos de sopar a tots i tot això, pues, ja és impossible. Així és. I també, perdona, sí. I també t'ha de dir, perquè un poc lligant amb el que diem antes, la nostra música va dedicar un poc enfocada a la gent major, però quan mos sent la gent jove els encanta. Sí, també t'ha de dir que no... quan acabem les actuacions molta gent jove ve a dir-nos, che, esta música, això, està molt bé i els agrada i bueno, i esperem també que s'incorpore gent jove al grup, perquè ahir n'hi ha gent que ja necessita un relleu. Perdona, jo volia fer un incís. Malgrat que efectivament actuem lògicament per ajuntaments i tal, sempre hem estat obert a qualsevol tipus d'actuació gratuïta. És a dir, pel tema de col·laborar, tenir l'huracan mig, en la Creu Roja. En la Creu Roja, sí. Càncer, hem fet... En els franciscans, sí. Causes solidàries. Hem fet moltes causes solidàries. Efectivament, que també estem oberts de forma totalment desinteressada i gratuïta. No hi ha problema. És a dir, aquelles persones que necessiten d'algun tipus de música o d'ajuda, en aquest cas concret, estem oberts perfectament a donar-los. Setembre ja arribarà. Això potser és posar-vos en un compromís. Tots els mesos de setembre, entre els afors, fem la telemarató a favor de l'Alzheimer, que introduïm. Hem tocat a favor de l'Alzheimer, sí, també. Ja. En la telemarató de Teresa Afors, vam anar a... En el Centre Comercial Vital, els últims edicions, solen fer una telemarató, introduïm peces, continguts musicals de grups o solistes que venen, sí, sí, i tenen aquest detall, no? de fer l'aportació musical en aquesta causa solidària. Prenc nota. Tens 23 detalls apuntats ja per això. Perfecte. Així és. I el Centre Comercial Vital, l'espai dona per a col·locar a 23 professionals. Sí, perfectament. 23 professionals, els 23 canteu. Són 23 veus i la majoria, no sé si la majoria, toca algun instrument. Vosaltres tres toqueu instrument. Tu, Manuel, és de percussió. Exactamente. Bongo, cajón, claves, guiro, castañuelas, pandereta, etc. Sí. Todo lo que se me ponga delante lo toco. Pero tú ya llegaste a algún latardor, no. O te dijeron, mira, esto es lo que hay, no. Estos instrumentos, o cómo fue el cuando llegué la primera vez, pues pensaba que iba a tocar la guitarra, como claro, una clase de guitarra, y ya el primer día me dijeron que iba a ser entonces, bueno, pues y me fabriqué un guiro, que es el que llevo a los... ¿Has dicho un, perdona? Guiro. El guiro. El guiro. Guiro es una caña, ¿sí? Que lleva como si fuera unas hendiduras y con un palito se toca. Ajá. Dominicano. Como tengo sentido de lo que es el ritmo, como buen andaluz, tocando las palmitas, pues empecé tocando el guiro y bien, creo que bien. Nadie se ha quejado. No, algún compañero cuando se pone delante. Pero luego falleció uno del grupo, sí, que tocaba Rafa, y dije, bueno, pues voy a probar. Y probé con los bongos y ahí estoy. I sigues, con sí, eso y con lo que te eches. Ha posat molta fe i ha estudiat molt, eh? Sí. Ja que reconeixer-ho. Bueno, has dicho que había muchas ya guitarras, una de ellas, sí. Toni, ¿no? La guitarra, sí, desde siempre, en el grupo La Tardor. Sí, desde siempre, sí. Pero ya venies tú, sí, de la, sí, guitarra de yo, casa. Yo vinc de la Tuna de Granada, tocaban en la Tuna del districte de Granada, tocant la guitarra tota la vida allí, y bueno, ya le digo, va a haber un impasse en el que no vaig estar en La Tardor, pero vaig tornar. I estic molt a gust, estic feliç, aquesta és la paraula. En la Tuna de Granada. Tuna del districte de Granada. Com recordes aquell temps? Com ho recorde? Home, doncs, en el permís de la Madonna puc dir que és millor raig de la meva vida, sense dubtes. Que són moments, el de la Tuna és molt marca. És que Granada en aquell entonces era una xicoteta capital on més del 25 o 30% de la població era estudiant. Aleshores, allò era
un altre món. I lo de la tuna era per apuntar-te a la tuna perquè tot no fos estudiar, també un poc de oci. No, jo crec que no perquè tot no fos estudiar, perquè tot fos música vaig apuntar a la tuna. Estudiar va ser una cosa sucedània. Un dany col·lateral. Sí, sí, hasta que ja vaig posar en sèrio i vaig acabar la carrera. No, però un bon temps, no? És que ho dic jo perquè lo de la tuna sempre m'agrada destacar-ho perquè forma part d'este país, sense dubtes. El que és el moviment de la tuna. Encara existeix la quarantuna. Ara últimament van fer una espècie d'homenatge a la tuna del districte en Granada. I bueno, els companys que estic allí, que estem en contacte, n'hi ha un molt bon rotllo. Fantàstic, fantàstic. Franc, laúd. Sí. Ja tocaves el laúd des del... No, jo vaig començar en la guitarra. I... que per cert vaig començar tocant la guitarra en companyia de Jaume Costa, que tot el món el coneix de Gandia, sí. I arrel d'això doncs, em vaig incorporar en un grup d'amics d'allí del poble de Xeraco a rondar, que és el que estava dient antes, de que a formar la tuna de Xeraco. Vaig començar amb la guitarra i em passava el mateix que li va passar a Manolo, que tots tocaven la guitarra. I dic, així, sí. En una tuna tots tocant la guitarra, això no... Poca varietat. No va bé. I llavors jo vaig decidir unilateralment ensenyar-me a tocar el laúd i bueno, i a partir d'ahir em vaig ensenyar el laúd i ja, quan em vaig incorporar a la tardor, ja va ser en el laúd, ja directament. Ah. És com fan fer un poc per a més, com a la tardor. Tenim el format de ser una... ja que des de l'any 1940 al fer això també altres pobles com Xeresa també algunes voltes ens ha convidat a anar allí a fer també l'actuació de serenata de les dames i de la reina. I, bueno, i precisament aquesta setmana passada vam fer una actuació en Oliva, també una serenata, sí. Però tot aquestes serenates les fem un poc per compromís, o sigui, perquè un del grup té alguna relació amb alguna de les persones a la que anem a fer la serenata i llavors pues, ho fem. Però bàsicament el nostre format és de grup La Tardor, cançó sud-americana, dalt d'un escenari i en un públic pues, que estiga... Primera, escoltant i després col·laborant, perquè nosaltres també volem que el grup col·labore. O sigui, que la gent col·labore quan el grup toca. Bueno, faena per l'estiu en teniu. Sí. Teniu alguns bolos, veniu de fer aquesta serenata en Oliva, teniu el 20 de juliol en Castellonet, 21 de juliol en Xeraco, no? De manera conjunta... Això és una col·laboració entre Benissa i nosaltres, que nosaltres també hem anat a Benissa diversos anys a col·laborar allí amb ells. Fem un intercanvi. I fem una espècie d'intercanvi i una actuació conjunta. Fantàstic, és l'únic intercanvi d'aquest tipus que feu en grups, perquè això és enriquidor, no? Sí, hi ha una rondalla allí que Toni... Bueno, explica-li-ho tu. Ve de Granada. Ve de Granada. Un dels components, diguem, el que porta el grup de Benissa, Marina Bolero, se diu, és Pasqual, arquitecte, i que estàvem vivint els dos junts en Granada, estudiant allà, no? Aleshores, clar, per separadament, pues, ells van fer el grup allà, nosaltres així, i en ells, en els de Callosa, en Sarrià i en els de Benissa, sí que ens fusionem de tant en quant, fem actuacions en conjunt. Sí, enriquidor, per supost. Així és, intercanviar aquestes experiències. 22 de juliol en Palma, 31 de juliol serenata en Xeraco, després concert en la platja de Xeraco el 17 d'agost, un altre concert el 20 d'agost en Xeresa i un altre el 2 de setembre en Guardamar. I si algú s'anima, alguna entitat, algun col·lectiu, organisme s'anima, hi ha més... Ens poden contactar. Hi ha més tiempo en el calendari. Sí, si volen, sí. A veure, nosaltres som un grup que tenim un ànim d'actuació, diguem-ne, tampoc és perquè tirem coets, és a dir, tampoc és per fer 70 actuacions a l'any, però sí que jo crec que el grup necessita, i crec que la gent dels ajuntaments hauria de donar-se compte de que la gent major en hivern està molt parada, i aleshores en qualsevol casa de cultura, qualsevol tipus d'escenari d'aquest tipus, la gent major qualsevol diumenge per la vesprada
podia gaudir de la música nostra, i jo pense que seria aquest tipus d'actuació. Sí que nosaltres el tenim de menys, i pense que podíem portar alegria al poble i a la gent major en una època en la que, diguem-ne, tot el tema d'actuacions i companyies està un poc parada, no? Sí. Aleshores, sí que cridar l'atenció dels ajuntaments i dir, si t'ha agrupat la tardor, poseu-vos en contacte amb nosaltres. La gent major crec que agrairà perfectament que nosaltres puguem anar-hi qualsevol diumenge o dissabte de qualsevol hivern, de mesos d'hivern, perquè en estiu, com has vist, estem sí, molt matats. Sí, hi ha més bolos. Sí, la veritat és que aquest tipus d'actuacions solen reservar-se per a moments puntuals, una vegada a l'any, com pugui ser la Fira de Festes de Gandia. Hem actuat dues vegades ja. Que es para, però podria anar més enllà de la Fira de Festes de Gandia, per veritat? Suport, no quedar-se en aquest tipus d'escenaris concret, per aquest tipus de perfil de públic, anar més enllà de la Fira de Festes de Gandia. Per exemple, així, en el Port, és un escenari sí, idóneo en estiu, perquè qualsevol dia d'estiu que n'hi ha molta gent, pues sí, la tardor pugui actuar ahir en un escenari lliure obert. Seria una actuació que estem intentant trasladar a l'Ajuntament, però bueno, saps on estem ara mateix? L'àudio sí, està un poc... està revolta. Esperem que es calme. I quan... Així és. Quan ja cadascú estigui assentat en el seu lloc, ja és el moment de cridar portes o que vos criden a vosaltres sí, i arrencar un poc... aprofitar, no? I treure el profit, sí, el suc a este producte que tenim. Per exemple, ara ens han presentat la imatge virtual del que serà la zona dels Cinglados del Port de Gandia, que volen que sigui una zona d'activitat diversa, pues activitat musical per cap de setmana. No tot dic que siguin discomòbils, que facin alguna accessoneta per la gent. Tot és compatible. Major, sí, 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 evidentment. De totes formes, quería decir que la direcció, telèfons, etcètera, además de lo que hay ahí, en Facebook está lo que es el grupo La Tardor, está nuestro teléfono, todas las vías para contactar con vosotros. Bueno, durante esta charla ha ido saliendo algunas formas de contacto sobreimpresionadas en pantalla. Manuel, Toni, Frank, moltíssimes gràcies, un plaer, gràcies, una abraçada, sí, un record per als vostres 20 companys, 23 ni més ni menys, sí. Així és el resultat fantàstic amb el grup La Tardor. Havien sentit i volien saber de vosaltres. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, molt amable. Esperem que pues, ja tingueu que tindre un equip de secretariat per marcar-vos les dates. No, no agobies, no? Tampoc agobies. De moment apunta el que has dit del marató eixe que anem a anar. En setembre. Val? Parlaré jo en la direcció del grup Radio Gandia. Molt bé. I entre les afors... Tu i qualsevol entitat que estiga, que vulgui comptar amb la nostra presència pot. Val? Ahí estem. D'acord? Tornem a parlar. Gràcies. Grup La Tardor, ja ho han vist, cançons que no tenen un perfil concret de públic perquè traspassen generacions, cançons de tota la vida que hem escoltat gràcies als nostres pares, als nostres avis, i continuem escoltant a dia de bon dia aquesta banda sonora que s'arriba des de Centroamèrica i Sud-amèrica. Guantanamera, per exemple, qui no ha sentit i no coneix Guantanamera, assina totes les cançons del repertori. Gràcies per estar ahí, i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així en Telesafor. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol.
Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.